Soap Bubbles. Les bombolles de sabó. A veure qui fa la bombolla més gran. Us presento la bombolla express. Una màquina per fer bombolles de sabó de totes les mides. Us explicaré com funciona. Hi ha un ventilador que treu aire... Ja ens ho explicarà després! Vigileu! S'ha d'anar molt de compte! Començaré fent bombolles petites! Oh! El meu cap! El meu telèfon! És una màquina increïble, la bombolla express! Ha sigut genial! Sobretot, torna-la a portar, eh? Demà? Sí, però s'ha de vigilar molt, perquè si no es fa servir bé, pot ser una mica perillosa. M'han dit que tota la ciutat es queixa d'unes bombolles de sabó molt empipadores. Algú em sabria dir d'on surten? Les fa la meva bombolla express. La vol veure? Oh, i tant, ja ho crec. La vull veure tancada a l'Ajuntament. Els veïns es queixen que les bombolles els molesten molt. Me l'emporto i ja decidiré què en fem. Jo no he fet res. Aquí estarà bé. Hilari, ens n'anem a la platja. Vols venir? No, avui no em ve de gust. Potser un altre dia. Ui, s'està tapant molt el cel. Ha fet bé l'Hilari de no venir. Però no sé si ho ha fet pels núvols. Diria que era per alguna altra cosa. Voleu dir que són núvols, allò? No són núvols. Són bombolles de sabó. Bombolles? Que boniques! Però d'on surten? Ui, ui, ui! Mireu allà! Senyor alcalde, hi ha una invasió de bombolles de sabó! Ja ho veig! Però no sé què fer. Ens ataquen les bombolles! Això pot ser molt perillós. Si les bombolles arriben al mar, contaminaran l'aigua. I es moriran els peixos. Teniu raó. Vosaltres procureu que el sabó no arribi al mar. I tu on vas? Em penso que sé qui ens pot ajudar. Torno de seguida. Misha, ja t'he dit que avui no tinc ganes d'anar a la platja. Em vull quedar a casa. Millor, doncs, perquè si surts al carrer, mira què et trobaràs. Què ha passat? No ho saps tu? Que has estat jugant amb la bombolla express. No, si no la tinc. Me la va prendre ahir l'alcalde. Doncs l'hem d'anar a buscar. I el cavaller, amb la llança, es va defensar del drac de les bombolles que volia arribar al mar! No sigui ximple, Llorenç. No hi ha cap drac. Ostres! Però què hi fa la bombolla express a l'Ajuntament? Me la va prendre l'alcalde perquè les bombolles molestaven els veïns. Oh, quin greu em sap. Va ser culpa nostra. Faci alguna cosa! Ha de fer alguna cosa! És culpa de l'Hilari, que és el que es va inventar la màquina. Mireu-lo, és allà! Jo sempre dic que s'ha d'anar amb compte amb les màquines, perquè, si no, poden ser perilloses. Per sort, ara ja està tot solucionat. Vols dir? Tinc una idea. No les podrem aturar!
El drac no ens podrà vèncer! I on deu ser la princesa del drac? Estan en perill! Jo sé com salvar-los! Però per què vols fer més bombolles? La màquina té un ventilador que treu aire. Si hi poses aigua i sabó, fa bombolles. En canvi, si no hi poses res, només fa vent. Passi bé! No! Vista! Gràcies, Hilari. Tot això ha sigut culpa nostra. No. La culpa és del que es va deixar la màquina engegada tota la nit. Estimats veïns, avui els nens de la ciutat han après una lliçó. S'ha d'anar molt en compte amb les màquines, si no poden passar coses molt desagradables. També he de dir que l'Hilari, gràcies al seu invent i a la seva valentia, ha salvat la ciutat i els peixos del mar. Per això li faig entrega de la medalla d'inventor oficial de la ciutat. Oh! Vinga! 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 Vinga!